Carina Lluny, Mateu de Vallescar i Miquel Sebastián són tres dels 10 artistes que es posen a la mostra col·lectiva Imago Mundi, és a dir, Imatges del món. Una exposició que vol reivindicar l'art com a llenguatge universal. Lo important és l'obra d'art que parla per ella mateixa, sense tenir en compte fronteres ni banderes que de vegades al lloc d'un hi separen. Cada artista ha triat un tema. Mateo, mexicà i únic representant del continent americà, ha volgut mostrar a través d'aquest quadre el concepte de sintonia. Porque me parecía particularmente interesante por el tema también de sintonizar con otras culturas, ¿no? Sintonizar, encontrar la frecuencia justa para poder entenderse con el otro, ¿no? Ja és la segona exposició d'aquestes característiques que organitzen. El 2015-14 varen ja fer una exposició que se deia de vorera a vorera, que va recórrer tot Mallorca i després va anar a diferents països i ara tornem aquí. La mostra es pot veure a la Fundació Barceló fins l'11 d'octubre. El juliol de l'any que ve, les obres viatjaran a Àustria.